Hola, soc Conxita Clos, soc psicòloga. M'agradaria parlar d'aquelles coses, aquelles activitats que podem fer que ens ajudaran a sentir-nos millor durant aquests dies de confinament. El primer i molt important és respectar les normes d'higiene i de seguretat que ens indiquen els nostres professionals de la salut. Després és molt important que ens puguem organitzar i que tinguem una estructura d'horari per fer tant les activitats com els àpats, com l'hora d'anar a dormir, perquè fer rutines ens ajuda i ens dona molta seguretat tant als adults com als infants. És important també fer exercici. Fer exercici es generen unes substàncies que ens fan sentir bé, tant físicament com emocionalment. Durant aquest temps del dia a dia, fer alguna activitat agradable perquè també repercuteix positivament sobre el nostre benestar. També és important que estiguem connectats amb els amics, amb la família. Això farà que no ens sentim sols. Una altra qüestió és, sobretot, estar ben informats, però no sobreinformats ni que ens agafem amb notícies falses. No obstant, si veieu que el vostre malestar és molt intens i interfereix de manera important la vostra vida quotidiana, ja sabeu que el que heu de fer és trucar i demanar hora doncs, pel vostre metge o metgessa perquè pugueu-li informar de com us trobem i que us puguin ajudar a solucionar-ho.